Fem una respiració profunda, connectem amb el nostre cos, amb la nostra energia, sent conscients que estem aquí i ara. Demanem proteccions als nostres guies i éssers de llum pura. I connectem ara amb l'energia dels dracs de llum pura. Els dracs que ens acompanyen en el nostre dia a dia, encara que no ho sapiguem. Ens aporten força i direcció, amor. Cada drac s'especialitza en una cosa diferent. Sentim l'energia dels dracs envoltant-nos. És una energia de protecció i de calma. Demanem als dracs de foc que cremin totes aquelles energies de la nostra aura que no ens van bé. Aquest foc transmuta totes aquelles coses que ens estan afectant negativament. Inspirem i expirem mentre sentim la neteja de la nostra aura. Inspirem profundament i expirem. Demanem que qualsevol altre drac que vulgui ajudar amb aquesta neteja, que també ho faci, perquè cadascú rebem la neteja perfecta per nosaltres. Inspirem i expirem mentre la nostra energia es va alleugerint fàcilment. Demanem ara als dracs de l'amor incondicional perquè ens envoltin i ens omplin de l'energia d'amor incondicional. Perquè en un dia com avui, 23 d'abril, puguem sentir aquest amor cap a nosaltres, cap a les altres persones, cap a tots els animals no humans, cap a la natura i especialment cap als dracs. L'amor cap a tots els éssers. No cal matar res ni ningú. Hem de mirar cap endins i transformar. I alhora, com a societat, transformar la realitat conjunta. Els dracs treballen en comunitat, com a energies que són. Es donen suport en el seu treball de sanació. Podem aprendre profundament amb els dracs. I si sents la crida de treballar més profundament, pots connectar amb el teu drac guia per poder sentir
els seus missatges més clarament i perquè t'ajudi a avançar en el teu camí. Demanem ara als dracs que vagin acabant aquesta neteja, sanació i aquest compartir d'amor incondicional i que ens omplin dels colors que necessitem en aquest moment. Que ens omplin de comprensió, de coneixement i de connexió amb els nostres cors. Donem les gràcies als dracs i si volem els convidem a passar la resta del dia amb nosaltres. Potser mentre mirem llibres i roses o mentre treballem, mentre compartim, mentre vivim. Agraïm als dracs i acabem aquesta connexió d'avui fent una respiració profunda.